Aquest dimarts ha començat a les instal·lacions del Club Natació Terrassa el Campionat d'Espanya Absolut i Júnior Open d'Estiu de Natació, competició que aplega més de 700 nedadors procedents de 183 clubs d'arreu de l'Estat. En aquesta primera jornada, l'equip anfitrió s'ha penjat dues medalles de bronze. Albert Puig ha obtingut el tercer lloc del podi als 50 metres esquena amb un temps de 26 segons i una centèsima. L'egarenc aspira a més medalles durant el campionat, només ha estat superat per Juan Francisco Segura del SEC, que s'ha emportat el títol, i per Sergio Campos, de Natación Coruña. L'altre metall de la delegació garenca ha arribat als 50 metres papallona de la mà de Carmen Herrero. La nedadora madrilenya ha estat tercera amb un crono de 27,85 per darrere de Lidón Muñoz del Sant Andreu i de Judit Ignacio del Sabadell. Al marge de les medalles, el Club Natació Terrassa ha totalitzat 7 places de finalista A. David Benítez és qui més s'ha apropat al podi en acabar quart als 50 metres braça. Davant l'absència de Mireia Belmonte en aquest campionat, una de les grans figures presents a l'àrea olímpica ha estat Jessica Vall. Finalista al 100 i 200 braça al Mundial de Budapest, la nedadora del Sant Andreu ha estat la més ràpida en la distància més curta d'aquesta disciplina. Amb un temps de 31,14, Vall s'ha quedat a només una centèsima del rècord d'Espanya en possessió de Conchi Vadillo des de 2009.